Fins i tot, el cel d'Alcoi s'ha vestit avui de dol per dir l'últim adeu a l'Ovidi. Les cendres de l'Ovidi, com ell volia, ja són al seu poble. Ha estat el diumenge més trist, el diumenge més trist per als alcoians. Les cendres de l'Ovidi entraven este matí al cementeri d'Alcoi a les mans de l'alcalde de la ciutat, que havia convocat estrictament els alcoians per rebre Ovidi i alhora dir-li adeu. Pocs dies després de fer aquesta crònica de l'enterrament de les cendres d'Ovidi Montllor, mort a Barcelona i enterrat a Alcoi, desapareixia en Joan. Tenia 36 anys i havia nascut a Alacant. Els seus amics sempre l'havien descrit com un home compromès, intel·ligent, conversador, simpàtic i treballador fins més enllà del cansament. En els vídeos, que al llarg de gairebé 10 anys va fer per la televisió de Catalunya, va parlar de tot, però entre la més gran varietat d'imatges i de temes que va tractar, sempre destacava la seva figura a l'hora de firmar les cròniques. Així se'l va poder veure sota el fred, en totes les situacions i llocs possibles i de tant en tant, en aquells paratges naturals que més li agradaven. També, curiosament, més d'un cop semblava com si estés escrivint una de les seves eines de treball més preuades, l'inseparable maletí. Mobles en fustes nobles amb tot tipus d'accessoris. La màquina d'escriure elèctrica, l'ordinador d'última generació, el telèfon, tot i que siga d'època, i quan arriba l'hora de plegar i encara hi ha feina que em portes a casa, el maletí. Primer, incredulitat. Després, la sensació que el terra s'ha enfonsat sota els peus. Després, indignació i ràbia. Estos són els sentiments que es viuen avui a Alzira. El judici de Tous, Alcàsser, Mutxamel, la Malvarrosa, Francisco Evangelista, magrebins a Algesires, el barri de la Coma a València, els devastadors incendis forestals i inundacions que hi ha hagut al País Valencià, aquests van ser alguns dels temes de què Joan Bustos va informar com a periodista, encara que ell era un home de lleis. S'havia llicenciat en dret per la Universitat de Salamanca i potser per això sempre va buscar de donar en les seves cròniques la veu de totes les parts, i especialment l'opinió dels més desafavorits. Així, el regidor d'Urbanisme i uns pocs policies locals hi han anat per intentar convèncer 10 famílies que deixaren les seues cases, que seran enderrocades en les pròximes hores. El que en un principi anava a ser una acció contundent ha servit perquè el regidor vegera de prop la misèria i les condicions de vida d'aquells que no tenen res. I això ha fet canviar l'actitud del polític en ese moment. Que no tengo casa ahí. No, ya me ha dicho usted 24 veces, ya lo sé. Si estoy aquí por eso, si no, no estaría aquí. Los papeles tengo allí guardados. Vale, pues yo mañana llamaré a usted o vendrá alguien de... Muchísimas gracias, yo se lo pague. No, a mí no me, yo se lo pague. A mí no me paga nadie nada. Oye, pues no se lo paga yo se lo puedo pagar. I potser un altre dels seus mèrits professionals era el coratge, que el va fer estar juntament amb el seu equip en els llocs més arriscats dels incendis que han assolat el País Valencià en els últims estius. Que es viu a primeres hores d'esta vesprada a la plaça del poble de Sot, de Xera. Només nosaltres, 2 ambulàncies i un cotxe de la Guàrdia Civil estem ara mateix al poble. No cal dir que tots marxarem en pocs minuts. Però no ha estat possible. Pero aquí está peor, ¿eh? Aquí está peor, porque es que nos ha rodado el fuego ya. Yo esto lo veo muy mal, muy mal. Muy mal. Aquí nos vamos a ahogar. Bueno, ustedes somos, no hay nadie más. ¡El castillo se quema! ¿Castillo? ¡El castillo! El castillo. Fa més de 6 segles que els valencians van fer del 9 d'octubre la festa nacional del País Valencià. Curiosament, des que es va aprovar l'Estatut, i a causa de les indefinicions d'estes sobre diversos aspectes, com ara la llengua, els valencians celebren la seva diada totalment dividits. Joan Bustos va ser el corresponsal de TV3 a València des de 1986. Gràcies a ell, la informació de la comunitat valenciana ha arribat de forma puntual i fluida al Principat, i molt especialment la de tots aquells temes que feien referència a la política, a la consciència nacional del País Valencià, a la llengua i a les relacions entre les dues comunitats. La cultura ha estat també un altre dels seus camps de treball que va destacar en molts vídeos sobre escriptors, sobre festes com la dels Octubre o d'altres musicals com concerts de rock o de cançó. És que la Mare Déu
desemparatge ajudarà a tots els valencians a que isquen bé. Vostè pensa que València juga avui l'honor? Pues sí, senyor. Hi ha molta cosa en joc. Hi ha molta cosa en joc. Y son els mestres de fer paelles. Ni catalans, ni madrileños, ni res. Simplemente els valencians. Preciós està tot. El valencià ha quedat de meravella i els catalans no mos guanyaran a paelles. ¡Viva Galicia! I com tancant aquest retrat, la València més festiva. Les paelles gegants, les festes de moros i cristians i les falles, festes que també van ser finament retratades en les cròniques de Joan Bustos per a les telenotícies. Unes cròniques en què en Joan, però, no perdia el temps. Definicions gegantines de la paella, la veritat és que aquesta ració es pot menjar. Les altres 99.999 no ho sabem. Ara preguntarem. I la resposta ha estat unànime. Puc dir on tota la meravella. Sí, senyor. Està estupendo, ¿eh? No puc dir més perquè, desde luego, m'agrada. Mejor que la casa de mi senyora. Paelles, doncs, moros i cristians, festes i falles. Unes falles que en Joan no va veure aquest any, però de les quals ha deixat un llarg i acolorit record en cròniques altres edicions, on descrivia de totes les maneres possibles aquest esclat de festa primaveral que es fa a València. Finalment, com sempre, les falles donaven amb els seus ossos de fusta en terra. Mentre les respectives falleres majors ploraven la fi del seu mandat, així com més de 100.000 fallers i falleres que demà tornaran a la vida ordinària després d'una setmana de festa. Ja està plantejat com la pinta arribarà al seu emplaçament definitiu demà. Pel que fa a l'estació del metro, s'inaugurarà el mes de maig. En Joan Bustos tenia 36 anys i n'havia treballat gairebé 10 per a TV3 des de la delegació que ell va posar en marxa i dinamitzar a València. De tot això queda ara el record inesborrable de centenars de cròniques acabades amb el seu tradicional comiat. Joan Bustos, TV3, València.